Saps per què ens atrau la natura? Perquè en formem part. No cal modificar-la ni tallar les herbes altes. N'hem de gaudir tal com és. Si deixem créixer les herbes dels escocells, hi veurem animalets. Això vol dir que tot va bé, perquè moltes d'aquestes espècies són depredadores naturals que eviten plagues i malalties. Respectar aquesta biodiversitat també ajuda a reduir la contaminació, cosa que proporciona benestar a tothom. També hi contribuïm posant plantes als balcons i als patis, fins i tot plantant-hi un hort. Però, sobretot, sortint a gaudir de la natura urbana. Sí, la natura ens dona vida. Donem pas al verd. Naturalitzem Barcelona.